Tan bon punt sentia la seva veu, la meva espera indefinida, dolorosa, gelosa, evidentment, s'esmicolava tan ràpid que tenia la impressió d'haver embogit. I de cop, tornar a la normalitat. Si m'anunciava que arribava en una hora, entrava en una altra espera, sense pensament, sense ni tan sols desig. Plena d'una energia febril per tasques que no aconseguia ordenar. Dutxar-me, treure les copes, pintar-me les ungles, fregar el terra. Ja no sabia què esperava. Un cop a punt, maquillada, pentinada, amb la casa endreçada, era totalment incapaç, si em quedava temps, de llegir o corregir exàmens. No volia distreure'm amb res que no fos l'espera d'ell. Quan em deixava un interval més llarg, 3 o 4 dies entre la trucada i la visita, m'imaginava amb disgust tota la feina que tenia pendent, de sopars d'amics on havia d'anar abans de tornar-lo a veure. Estava embruixada per aquell instant en què sentiria el cotxe frenar. El cop de porta, els seus passos sobre el terra de formigó. Un espai de temps delimitat per 2 sorolls de cotxe. El seu R25 que arribava, el seu R25 que es tornava a engegar, en el qual jo estava segura que mai no hi havia hagut res més important en la meva vida que estar al llit amb aquell home a mitja tarda. Ni tenir fills, ni aprovar les oposicions, ni viatjar lluny. Quan me n'anava a la cuina a buscar glaçons, alçava els ulls cap al rellotge. Tan sols 2 hores. 1 hora. O en 1 hora jo em quedaré aquí i ell se n'haurà anat. Em preguntava amb estupor, on és el present? Abans de marxar es vestia lentament. El mirava abotonant-se la camisa, posant-se els mitjons,
els calçotets, els pantalons, girant-se cap al mirall per fer-se el nus de la corbata. Quan s'hagi posat la jaqueta, tot s'haurà acabat. Venuts. A la primavera, la meva espera s'havia convertit en permanent. Un dia vaig llegir un reportatge sobre una companyia de ballarins cubans de gira per París. L'autor insistia en la sensualitat i la llibertat de les cubanes. Una foto mostrava la ballarina entrevistada. Alta, amb els cabells negres i les cames llargues. A mesura que avançava en la lectura, el meu pressentiment creixia. Al final, estava convençuda que ell, que coneixia Cuba, havia estat amb la ballarina de la foto. El veia amb ella en una habitació d'hotel i res no m'hauria pogut convèncer que aquella escena era inversemblant. Al contrari, el que em semblava insensat i inimaginable era la hipòtesi que ja hagués succeït. Quan caminava per París, sempre m'esperava veure'l passar en cotxe amb una dona al costat. Jo caminava ben dreta, orgullosament indiferent davant d'aquesta trobada. Que aquesta trobada, evidentment, no es produís mai. Em decedia encara més. Deambulava tota suada sota la seva mirada imaginària, mentre ell era a una altra banda. Inassolible. Veia desfilar pels bulevards cotxes grans conduïts per un home sol al volant, amb aspecte de directiu ocupat. M'adonava que en el fons ell no deixava de ser un d'ells, únicament preocupat per la seva carrera amb excés d'erotisme, potser d'amor, per una dona nova cada 2 o 3 anys. Aquesta descoberta m'alliberava. Decidia deixar de veure'l. Estava convençuda que ell s'havia convertit per mi en algú igual d'anònim i sense interès que aquells conductors elegants de BMW o R25. Però mentre caminava, mirava els aparadors, els vestits i la roba interior, com en previsió d'una pròxima cita. Intentava estar al cas de les seves activitats i de les sortides durant el cap de setmana. Pensava, en aquests moments està corrent pel bosc de Fontainebleau. És a la carretera de Deauville, a la platja, al costat de la seva dona. Saber-ho em reconfortava. Tenia la impressió que poder-lo situar en un lloc concret, en un moment determinat, m'immunitzava contra una infidelitat. Tenia por de trobar-me amb gent que conec i veure'ls llegir a la seva cara, a la meva cara, al meu cos. Mira-la! S'entén que ja no treballa, que ja no escriu, envoltada d'altres dones, a la caixa del supermercat, al banc. Em preguntava si, com jo, tenien tota l'estona un home al cap. I si no era així, com s'ho feien per viure d'aquesta manera? Tenint com a única espera el cap de setmana, una visita al restaurant,
sentia constantment el desig de trencar per deixar d'estar pendent d'una trucada, per no patir més. De seguida, la representació del que això hauria generat. Un seguit de dies sense res a esperar. Preferia continuar a qualsevol preu. Que tingués una altra dona o unes quantes. Perquè davant del no res entrevist, la meva situació present em semblava bona. La meva gelosia, un privilegi del qual hauria estat una bogeria desitjar-ne la fi. Quan ella em trucava per veure'ns, la seva trucada mil cops esperada no canviava res. Continuava immersa en la mateixa tensió dolorosa que abans. Fins i tot la realitat de la seva veu no aconseguia fer-me contenta. Tot era mancances sense fi. Llevat del moment en què estàvem junts fent l'amor. I encara així, estava obsessionada amb el moment de després, en què se n'hauria anat. Vivia el plaer com un dolor futur. M'atreien les estàtues d'homes nus. En elles trobava la forma de les seves espatlles, del seu ventre, del seu sexe i, sobretot, el lleuger sol que segueix la corba interior dels malucs fins al plec de l'engonat. No aconseguia allunyar-me del David de Michelangelo. Hi ha dones que diuen que el cos masculí és lleig. No les entenc. Al tren, tornant, em torturava la por que ja hagués marxat. Tenia la impressió d'haver inscrit la meva passió dins Florència, passejant pels carrers, visitant els museus, obsedida per ell, veient tot amb ell, menjant i dormint amb ell en aquell hotel sorollós a la vora de l'Arno. N'hi hauria prou amb tornar-hi per llegir als seus carrers la història d'una dona que estima un home. La meva història. Aquells 8 dies sola, sense parlar, posseïda per la imatge d'ell, em semblaven finalment una prova que feia el meu amor encara més perfecte. Una mena de despesa suplementària. Aquesta vegada de la imaginació i del desig en l'absència. Sabia que quan arribés l'octubre tot s'acabaria. Tot quedaria tancat. Tornada a casa em repetia: i si ja hagués marxat? I si en comptes del 15 d'octubre hagués decidit marxar pel 15 de setembre? O si ja hagués sabut que marxaria el 15 de setembre, potser ha anat a Espanya. Però quan tornarà? O simplement, abans de tornar, esperarà a saber quan podrà venir a casa meva. I la pluja ja no hi ha sol per oblidar. 3 setmanes abans, la felicitat. D'aquí a 3 setmanes no tindria res més per esperar. Aquells dies, al vespre, començava a pensar que no m'importaria morir. Al final em va trucar. Un vespre. A 6:45. I de sobte el cansament.
Em va dir que vindria dimecres a la tarda. Probablement seria l'última vegada, vaig pensar. Volia immobilitzar aquells 2 dies perquè una altra espera com aquella no hi tornaria a ser. Mai més. Era la partida del soldat cap al front. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut, vers le brouillard, elle descendait dans le midi, ils se sont trouvés au bord du chemin, sur l'autoroute des vacances. C'était sans doute un jour de chance. Il avait le ciel à portée des mains, un cadeau de la Providence. Alors pourquoi penser au lendemain? Ils se sont cachés dans un grand champ de blé, se laissant porter par les courants, se sont racontés leur vie qui commençait. Ils n'étaient encore que des enfants qui étaient trouvés au bord du chemin, sur l'autoroute des vacances. C'était sans doute un jour de chance qui cueillirent le ciel au creux de leurs mains, comme on cueille la Providence, refusant de penser au lendemain. Última imatge. Des del meu estudi vaig sentir el cotxe marxar. Tornaré. Seré vella. No seràs mai vella per mi. M'esforçaré per no envellir.